Anem Peixos de Peix difon el fantàstic i complex món dels productes pesquers de la Costa Brava. Avui ho farem acompanyats de la Marta i la Norma, dues noies arriades que venen a provar els seus coneixements sobre el peix de casa nostra. Se'n sortiran? Teniu algun peix preferit? Quin recomanaríeu a qui no menja mai peix? Jo menjo lluç, maire, molla, llenguado, barat, pagaia... Podria dir més. Digues, digues. Jo menjo lluç, rap, sípia, calamars i poca cosa més. A mi m'agrada molt el barat i el lluç. Ai, jo m'he descobert un, el llenguado, que és el que més m'agrada. Doncs no perdem més temps i gaudim amb els reptes que avui plantegem a la Marta i la Norma per demostrar si són tan espavilades com semblen. Ho aconseguiran? Anem-hi! El primer repte del dia té a veure amb la vostra cultura general al voltant de la pesca i el peix. Ai, ai, fan cara de no saber gaire res. Dieu si són certes o falses aquest seguit d'afirmacions, d'acord? S'estima que actualment la producció mundial de peix és de 180 milions de tones de peix. Veritat. Veritat. Molt bé! La flota pesquera catalana s'ha reduït en els darrers 20 anys un 23%. Veritat. Ai, aquesta no, eh? A veure la propera. Els antics vaixells de vela catalans utilitzaven la vela quadra per navegar. Veritat. Fals. Fals. Doncs fals. Fals, fals. Fals, fals. Fals. El barat és considerat un peix blau per la seva quantitat elevada de greix corporal. Sí. Verdader. Jo és que no en menjo, no sé. Per tant, cert. Si ella diu que és cert... Cert. Sí? Sí. El receptari europeu més antic és català i data del 1324. Fals. Cert, cert. Cert. Entre 8 i 12 milions de tones de plàstic procedents de residus mal gestionats en els 5 continents col·lapsen cada any als oceans. Cert. Cert. I tant que sí. I el peix blanc és ric en fòsfor, iode i ferro. Cert. Sí. Crec que sí, cert. O és el blau, és el blau. Cert, és cert, és cert. Molt bé, no està gens malament. Sabeu forces coses. Felicitats! A la peixateria, la categoria de peixos d'escata engloba una quinzena d'espècies d'escata ben aparent i torns argentats. Inclou espàrits al sarg, la variada, la morruda, el pagre o la dorada, entre d'altres. Entre els peixos hi ha escates de tota mena, forma i estructura. Protegeixen el peix d'en medi i en algunes espècies li faciliten la natació. Recordeu que és essencial retirar l'escata del peix abans de cuinar-lo amb l'ajuda d'un escatador. Molt bé, Marta, Norma, ara que ja coneixem els peixos d'escata, en volem veure algun a la peixateria. Per això us demanem que aneu al mercat de la Llotja i localitzeu un parell d'espècies amb aquestes característiques. Entesos? Som-hi! Totes les parades tenen un peix fresquíssim, tot acabat de pescar per la flota de Palamós. Quin privilegi! Nosaltres a lo nostre, no perdem el temps i busquem els peixos d'escata. Mira, aquest n'és un, sí? I a veure, allà, allà, un altre! Peixos d'escata localitzats! Visca! La pesca recreativa o d'esbarjo és una activitat d'oci que té una dimensió econòmica fortíssima. A Catalunya és la més practicada entre totes les activitats marineres. Sovint els recreatius pesquen els mateixos peixos que els pescadors professionals artesanals, però només per diversió i sense ànim de lucre. Per això és una activitat regulada. Els espàrids, o peixos d'escata, són les seves preses preferides. Potser hi ha gent que no sap lo fàcil que és cuinar un bon peix al forn. Avui ho comprovarem amb la Marta i la Norma amb un besuc al forn amb verduretes. Som-hi, a cuinar! El forn és una forma suau i homogènia de cuinar el peix i ens permet obtenir textures meloses o cruixents segons el temps o la temperatura de cocció. És una tècnica 100% saludable, gairebé sense greix i molt sucós. Per aconseguir-ho, enfornarem a 180 graus uns 15 minuts per quilo de peix. Mar,
Marta, Norma, ja sabem els trucs per coure aquest besuc al forn de l'espai del peix. Avui ho amanirem amb ceba, tomàquet i unes rodanxes de llimona per hidratar el plat. Llestos i al forn! Què us sembla? No falla mai! Hem cuinat un plat de qualitat. Moltes felicitats! Ara ningú tindrà excusa per no menjar peix al forn. Una manera de deixar d'anar peixos de peix i convertir-nos, a poc, en uns experts. No us perdeu la resta de programes. Adeu!